És una poesia que pou en una experiència individual, però que en canvi, quan és elaborada pel poeta, deixa de banda tots els trets particulars i anecdòtics. I potser aquest és un dels aspectes que ho fa vigent avui dia. Ell et parla del dolor o de la mort a partir d'una experiència, per tant, t'emociona, perquè hi sents bategar algú que ha viscut allò. Però no et diu la meva, sinó que te'n parla d'una manera que tu te la pots fer teva al cap de 50, de 60 o de 100 anys. L'obra de Màrius Torres està molt marcada pels esdeveniments personals i els esdeveniments públics i polítics que li van tocar viure al poeta. La seva malaltia i la seva reclusió al sanatori antituberculós del Puig-Llolena o la guerra civil i la crisi dels valors republicans i catalanistes van inspirar la seva producció literària. 5 anys després de la mort de Màrius Torres, el seu amic Joan Sales, exiliat a Mèxic, edita conjuntament amb el grup de quaderns de l'exili el volum Poesies, que recull 96 poemes del fins llavors inèdit autor. Posteriorment, la inclusió d'alguns dels seus poemes a les diferents antologies de la millor poesia en llengua catalana han acabat per divulgar plenament la seva obra. La temàtica de l'obra literària de Màrius Torres neix de la seva pròpia experiència. La paraula combat és una constant en diversos escrits epistolars del poeta i és present al títol del sonet on expressa com els poetes s'han d'afrontar la poesia. Poetes, com l'arquer que es dreça d'entre els morts i tibant el seu arc encara espera vèncer en el combat obscur per la nostra remença, tibem els nostres arcs en un suprem esforç. En un dels seus textos epistolars, adreçat al seu cosí Josep Parenya l'any 1941, Màrius vincula la poesia amb la vida emocional i moral i estableix la distinció entre document personal i obra d'art. La poesia és, pel que es refereix al poeta, una vàlvula de seguretat per on es descarrega l'excés de tensió emotiva. Cada poema és un combat i el poeta no té altra arma que el llenguatge, el seu estil propi. En una altra carta adreçada a Carles Riba i escrita 5 mesos abans de morir, Màrius manifesta l'afermament en la seva vocació. La consciència que jo sóc essencialment aquesta cosa absurda, un poeta líric. També manifesta la seva idea sobre la creació poètica. Les meves idees estètiques em fan prendre la poesia com un mitjà expressiu de la personalitat. Al llarg del període en què va escriure la seva obra poètica, Màrius Torres va haver de recomençar l'aventura de viure, deixant enrere la llar familiar de Lleida i la seva professió com a metge, tot just encetada. Torres, diríem, no és considerat dins el cànon dels grans poetes, posem Carles Riba, Josep Carner, entre altres coses, perquè només té un llibre de poesies, però en canvi sí que és un poeta considerat com un dels grans lírics de la poesia catalana i que ha estat antologat en la majoria d'antologies que s'han fet de poesia. Com saps, és de la generació de la República, d'Espriu, Bartomeu Rosselló Porcel, Marià Villangómez, Rosa Leveroni, però ell, contràriament als seus contemporanis, va morir inèdit. No va formar part de cap cenacle literari perquè ell volia ser metge. El que passa que al trobar-se primer marginat de la societat per la malaltia i després per la guerra, en un període molt breu de 6 anys va viure una sèrie de marginacions que el van abocar a només una sortida, a l'expressar-se com a poeta. Tingues en compte que era molt bon lector, que li agradaven molt les arts, abans hem parlat de la música, de les cròniques culturals, i per tant ell tenia tot un pòsit que li va permetre de fer una poesia com la que va escriure. Des del sanatori antituberculós del Puig-Llolena, Màrius Torres va ser un testimoni passiu i preocupat de la Guerra Civil espanyola i va patir la derrota dels republicans i l'exili de la seva família i amics. En el seu combat personal, Màrius Torres lluita per transformar aquestes vivències personals i els seus sentiments en obra d'art, en poesia. La seva obra té l'origen en una peripècia vital que neix del dolor i de la renúncia, però que no s'hi complau. La seva no és una poesia tenebrosa ni pessimista, sinó lluminosa i clara. No és una obra amb to malaltís, sinó que és plena de vitalitat expressiva, sentimental i moral. Mai la desesperança és la protagonista dels seus versos, tot i que la seva esperança tampoc és ingènua. Penso que Torres és un poeta melangiós, però no trist. És un poeta delicat i la seva esperança, també això és interessant, no és una esperança ingènua, no és tot va bé, tot anirà bé, és matisada pels adverbis, hi ha un potser, hi ha un gairebé, és una esperança lúcida i és una esperança que vol ser, malgrat que hi ha moments en què ell diu el cor de l'agnosticisme entra dins meu, però ell fa un esforç per cercar aquesta esperança i agafar-s'hi.